tenim una foto del casament. Quin any es va casar vostè amb el president? Pues ja farà gairebé 10 anys. Gairebé 10 anys. Mira, aquesta és la fotografia. Això és a Cornellà. On s'havien conegut vostès? Ens coneixien de l'àmbit polític, de la comarca, i teníem relació en els àmbits polítics on ens trobàvem. Amb aquestes coses sempre n'hi ha un que estira més que l'altre. Qui va ser que va estirar més? Ell. Ell? Sí. Aquesta fotografia, per tant, em sembla a l'embaràs. No sé si recorda exactament de quants mesos estava aquí, però vaja, un estat bastant avançat. I vostè, quan veu el Sergi Mas, no li fa un salt al cor? De dir, ai, moment de desorientació, de dir, escolti, és el Sergi Mas? És el meu marit? Qui és? S'assemblen o ho veiem els altres i vostè no ho veu, que s'assemblen? Sí, sí que s'assemblen. Ja m'he fet... Ja és família a casa, ja és família. Jo ja, quan el veig, ja... Sí, sí.